Doncs aquest mes de novembre hem preparat una acció de promoció econòmica turística que vincularà el concepte del Patronat de Turisme Costa Brava amb el mes de novembre com el mes de la cultura. Amb el hashtag Som Cultura, en aquest cas, hi ha tota una programació d'esdeveniments que es faran al mes de novembre per promocionar la cultura. A Tossa farem activitats el 4, 5 i 6 de novembre i es titularà un cap de setmana de pel·lícula vinculat a Ava Gardner. En aquest cas és una acció organitzada, coordinada amb el Patronat de Turisme Costa Brava i la Regidoria de Patrimoni i Cultura. Els actes diversos, el divendres 4 es presentarà una mostra de fotografies, hi haurà un concurs d'Instagram de fotografia el divendres i es faran unes visites guiades. Us emplaço a que podeu consultar el programa de les activitats a la pàgina web de l'Ajuntament o al Facebook de l'àrea de promoció econòmica i el regidor de Cultura amb la tècnica, Rosa Maria Sureda, us explicaran més àmpliament tot el contingut i el programa. El diumenge hi haurà activitats infantils. Us animem a que participeu en el cap de setmana de pel·lícula el 4, 5 i 6 de novembre a Tossa de Mar.